plantegem o parlant bastant internament sobre com cal comunicar una criatura i les possibles lesions que s'han de dir. A més, abans en parlàvem, les criatures existeixen, les criatures existeixen sense criatures encara, no? Però podem no poder comunicar res. Bases de seguretat i prevenció, i és un decàleg de bases, no? De coses importants a quan a prevenció i seguretat per a la nostra llei.